Qui, estimeu? Sols el nom m'esgarrifa, em trastorna. Coneix, doncs, Fedra, amb tot el seu furor. T'estimo! Tot em du fins a vos! En morir-se Teseu ha trencat la cotilla que convertia en crim la vostra passió horrible. Seria tan feliç si pogués fer-lo caure. Fedra es lamenta que a mi m'han ultratjat. Qui m'ha traït? Per què ningú no m'ha venjat? A fugia, Hipòlit, i tu me l'has fet veure! Dona'm! Fuig, traïdor, fuig d'aquí! No temptis una ràbia que no puc retenir! Com més cruel amb ell, més bo seràs per mi.